Això no és només una biblioteca, i menys una atracció turística. És un espai creat per fer caure reis, trencar dogmes i educar el poble. Som a la Biblioteca Pública Arús, fundada l'any 1895 gràcies al llegat de Rossend Arús i Arderiu, un home que ho va deixar tot perquè els obrers poguessin llegir, pensar i qüestionar-ho tot. Republicà, maçó, anticlerical, aquí no es venia a resar, es venia a pensar. El projecte el fan realitat figures com Valentí Almirall, pare del catalanisme progressista, amb el suport d'intel·lectuals com Antoni Fargas i Soler, inspirats pel pensament federal de Francesc Pi i Maragall, que volien un poble educat, lliure i sobirà. Contra què lluitaven? La monarquia, la ignorància i el control eclesiàstic. Aquí no hi venia qualsevol. Això era un nucli de pensament radicalment lliure. I ressona el pensament d'Anselmo Lorenzo, tipògraf i intel·lectual obrer, clau per entendre l'anarquisme com a eina d'emancipació. També l'esperit de Francesc Ferrer i Guàrdia, fusellat per defensar una educació lliure, científica i sense Déu. Però també hi trobem figures com Nicolás Salmerón, republicà íntegre que va dimitir abans de signar una pena de mort. Emilio Castelar, una de les grans veus del republicanisme europeu. Fernando Tarrida del Mármol, pont entre l'anarquisme català i l'internacional. Aquell lloc era una xarxa d'idees que travessava fronteres. I hem de dir-ho clar, sense les dones aquesta història està incompleta. Hi trobem figures com Teresa Claramunt, obrera tèxtil, perseguida, empresonada però mai silenciada, una de les primeres veus del feminisme obrer. També Ángeles López de Ayala, que lluitava per una educació laica i pels drets de les dones des del lliure pensament. I Amàlia Domingo Soler, una dona que va desafiar religió i normes socials amb la paraula. Sense oblidar Dolors Monserdà, que des d'una altra mirada també forma part del debat sobre el paper de la dona. Elles no només hi eren, obrien camí en un món que les volia fora. Has vist l'Estató de la Llibertat? No és una decoració, és un manifest. Aquí, la maçoneria hi té una de les fonts més importants d'Europa, una xarxa d'idees basada en llibertat, igualtat i fraternitat. No era secretisme, era resistència. Després de la Guerra Civil, silenci. El règim de Franco la va clausurar. Per què? Per ser republicana, antimonàrquica, lliurepensadora i perillosa. Massa llibres, massa consciència. Avui aquest lloc segueix viu, no és neutral, mai ho ha estat. És la memòria del republicanisme, del federalisme, del moviment obrer, del catalanisme popular que defensa la sobirania d'un poble. Aquí la cultura no és un luxe, és una eina de transformació. Coneixies la història d'aquest lloc? Digue'm als comentaris i comparteix aquest vídeo si creus que la cultura també és lluita, perquè sense memòria no hi ha poble ni llibertat.